Cultura és un conjunt de símbols, de valors, de manera de fer que ens fan actuar d'una manera a la nostra societat. Per tant, jo penso que cultura és superampla, no? Pot haver-hi la cultura del menjar, la cultura de vestir, la cultura de comportar-se, la cultura de tot. Una altra cosa és que tu em parlis d'art, del que és la part cultural de l'art, que poden ser pintures, fotògrafs, artistes. És que hi ha moltes maneres de cultura. De fet, específicament no toco aquestes, però m'interesso pel conjunt. El conjunt. Sí. Llavors, doncs, jo penso que tenim molta feina. Molta feina. La veritat és que sí. Més si ara tu mires últimament... El que passa que, a veure, aquí es porta tot com molt amagat, com no passa res, com sembla una bassa d'oli, i no és veritat. Tenim un problema, i és un problema de grups de prova, o sigui, grups de joves que fan molts aldarulls pels puestos, fan molt mal fetes, des de darrere va provocar un incendi a casa Clàudia Radanyó al darrere, hi ha molt trepitxeo amb cosa de droga, i això se sap qui és, i no passa res, no passa res. Això és preocupant. Jo penso que aquí tenim molta feina a fer. Això té alguna cosa a veure amb aquell episodi que hi va haver d'uns joves que van agredir en Andreu Coll? Pot ser. És que són diversos grups, Sí. I aquí el més trist de tot, i nosaltres ho hem reivindicat moltes vegades, ho hem fet en plens, però al ple tampoc hi va ningú, ho hem demanat en plens, ho hem demanat per escrit, ho hem demanat per activa, ho hem demanat per passiva, ha sigut que es faci una ordenança cívica. No tenim ordenança cívica. Llavors fa com mig any que vàrem presentar una ordenança de sorolls, i l'ordenança de sorolls jo vaig dir que com en altres llocs, quan vam estar en el ple, primera que no ens semblava completa, perquè justament dintre l'ordenança de sorolls no es tenien en compte que, per exemple, aquests grups de joves se situen en diferents llocs del poble, provocant molt soroll amb les motos, amb música, amb penta rient i fent molt soroll, i la gent no pot descansar. Llavors a vegades hi ha gent gran, gent malalta, o el que sigui, això han entrat moltes queixes a l'Ajuntament. Llavors, a veure, si fem una ordenança de sorolls i som incapaços de posar, nosaltres vam presentar unes al·legacions dient, home, recollim el que el ciutadà vol, perquè a última hora el poble és de tots, el poble hi hem de conviure tots, i hem de conviure bé, i en pau i tranquils. I no es recull, doncs nosaltres vam fer aquestes propostes a l'hora de l'ordenança de sorolls i no ens les van admetre, vam dir que ja estava bé com estava. És el curiós d'aquesta ordenança de sorolls és que feia 2 anys que estava feta i estava dintre d'un calaix. I dius, a veure, fa 2 anys de què ens serveix? Molt tècnica, cosa que una ordenança hauria de ser molt clara perquè la gent hi accedís i ho entengués. I una ordenança s'ha de fer amb voluntat de fer-la i de complir-la, de fer-la complir a més. Però això no convé a aquest poble, perquè llavors s'han de posar multes i no queda bé. I això és el que jo penso que s'ha de fer realment un recit important, o sigui, un recit important en moltes coses. Llavors, penso que una ordenança cívica... Us ho heu demanat perquè hi ha aquesta actitud així com de condescendent? Jo diria que és un tema de vots. Jo t'aviso, papa, tens un nen, vigila perquè l'han vist aquí i ara no farem res i ho aguantarem, perquè llavors et vindré a buscar el vot quan sigui l'hora. Jo penso que és això. Després de 2 anys ja quasi et puc assegurar que és això. Et puc assegurar que és això perquè dintre del funcionament de l'Ajuntament també veus coses que són impensables, que dius no funciona així, no ha de funcionar així, hem de fer responsables a la gent del que fa. Llavors és un poble que no està net, no es van complir els contractes, no es netegen els pots consolidar. Vull dir que hi ha una permissivitat amb tot, diguem, no? Vull dir que llavors arriba un moment, no és que ens hem de posar tots firmes, però jo ja estic d'acord en que es faci pedagogia, en que tu li diguis a aquella persona, escolta, això és com els que porten els gossets i fan caques a les aceres i no les recullen. Escolta, la primera vegada t'aviso, la segona, si et costa 200 euros o 300 euros, perquè som incapaços d'entendre d'una altra manera, s'han de posar. Segurament a mi em votarien una vegada, em votaran 2, perquè penso que hi ha coses que s'han de fer, en bé de tothom, perquè és que dintre de tot l'eix estem, o sigui, nosaltres el que estem fent és administrar els recursos de tothom, de tothom. Per tant, hem de ser molt curosos amb com ho fem, amb què ens els gastem, amb com busquem. No pots fer mai tothom content, però sí que el que has d'anar a buscar és uns serveis bàsics de qualitat, fer complir unes normatives perquè per alguna cosa són unes normes per fer-les complir. I a més creure-les, fer-les i creure-hi. Jo això ho trobo. Llavors a mi em preocupa molt el tema aquest, per això anava lligat
el que tu m'has dit del campus. Més que un campus era aprofitar totes les instal·lacions. Això em ve d'estar a la banca durant tants anys, que penso que les coses s'han de pensar a llarg recorregut i que et siguin polivalents en un moment determinat. Llavors, si nosaltres el que fem és desendreçar el poble amb diferents equipaments escampats, poder hi ha equipaments que sí que està bé que estiguin més escampats per nivellar-ho, però que sí que hi ha coses que hem de pensar en que ara tenim una situació, ara ja la tenim molt difícil, però fa 5 anys enrere ja començava i no la tenim tan difícil, em dir, això, el dia de demà, què em pot passar? Avui tinc alumnes, per exemple, de primària, que hi ha un gruix molt gran, doncs em passaran a secundària i de secundària em passaran a institut. Llavors hem anat fent coses, però que no siguin versàtils. Què faltaria completar? O sigui, específicament podries parlar d'aquesta proposta com de campus, quina era la idea? La idea era més concentració, o sigui, concentrar centres en un lloc, o sigui, amb uns equipaments adients, i que siguin polivalents d'un cantó a l'altre. M'entens? Que si un no serveixen per això, et serveixin l'endemà per una altra cosa. Aquest és el tema. Però sí, no era tant com donar uns continguts... Llavors hi havia la segona part en el plan que deies, grau mitjà, es feia un grau mitjà i nosaltres dèiem grau mitjà i per què no superior? No? Inclús jo aquí, en el moment de campanya, va venir el Josep Maria Vilalba, l'alcalde vell, i em va dir, home, mira, si ets sufís, ja t'ajudaríem, per dir-ho manera, per què no? Vic s'està fent molt gran, per què no buscar una branca i estem a tocar, m'entens? Doncs clar, això són ja propostes que ara per ara són inviables. És que, curiosament, és una cosa que havia pensat, en una època que deia, per exemple, com Oxford o Cambridge, que són petites universitats que fan una gran universitat. Que fan una gran universitat. I pensava, això podria dotar de... Clar, nosaltres tenim una comarca on tenim una capital de comarca amb una vocació molt clara de capital de comarca, perquè si Vic ha sabut fer alguna cosa molt bé, és que té vocació de capital de comarca i té uns equipaments necessaris perquè sigui una capital de comarca i a més amb un nivell A. I llavors dius, home, nosaltres quan estem a 17 quilòmetres, i llavors dius, un grau mitjà està molt bé, de lleure, que no sé si el lleure és el millor tal com està la situació en general. Entens el que vull dir? Perquè no sé si tindrem tants recursos com per dedicar a molt lleure i a menys formacions específiques d'altres coses. Aquí tinc el meu dubte. Sí, no, hi ha molts camps que es podrien satisfer, no? Però vull dir, llavors dius, home, estem a 17 quilòmetres de Vic, un grau mig està molt bé, però és que poder tampoc hem de ser més ambiciosos a vegades, no? És el que et dic, pensar en les coses a llarg recorregut. En aquesta previsió i programació, per exemple, creus que ha estat en la base que es plantegi tancar la segona guarderia? No, a veure, la segona guarderia jo en l'últim ple els vaig fustigar bastant, perquè, a veure, tot i que el meu grup en aquell moment va votar a favor, però el que sí és cert és que el 2007 ens vàrem gastar, el 2007, que era l'any que ja començava a treure el nas la crisi, ens vam gastar 400 i pico mil euros en reformar, o sigui, en ampliar la guarderia del niu d'infants. El 2008 ens vam gastar 1.580.000 en fer una guarderia nova i jo en aquell moment no hi era, però jo la pregunta que sempre he fet, la necessitàvem si no les hem tingudes mai plenes? Contesta, la contesta del ple, no? Que em va fer l'Anna Xavi. L'Anna Xavi em fa la contesta de dir sí, perquè en aquell moment havíem de deixar 50 criatures al carrer. La meva següent pregunta és de dir, molt bé, d'aquestes criatures que teníem a la llar d'infants, a les escoles bressol, quants n'eren de Centelles, quan n'eren de fora. Quina necessitat tenien els pares de portar-los o no portar-los? És una altra. Clar, el problema és que has fet un equipament amb molts de diners, que aquests diners, segons el conveni, probablement si es tanca hauran de tornar una part, o bé l'hauran de terminar amb uns altres equipaments. Però tenim una escola bressol amb unes instal·lacions pensades per una escola bressol, per tant tenim un problema ara. Hi ha problemes que tenim, o que tornem 200 o 300.000 euros que hàgim de tornar per la part proporcional, o quants ens n'hem de gastar.
per adequar-la si a l'altre, el 2007, ja ens vam gastar 470.000 euros. Cuidado, la vam obrir en un any que ja començava la crisi, que ja estava instaurada la crisi. Llavors, per això t'ho dic, jo no sé si en els seus moments, a mi ara em presenten un estat de comptes, ells diuen un pla de viabilitat, per mi no és un pla de viabilitat, perquè un pla de viabilitat el muntes quan tu fas un equipament. Tu dius, molt bé, a veure, equipaments, volem fer aquest equipament, d'acord, doncs fem un pla de viabilitat. El pla de viabilitat fas uns càlculs, el millor, el pitjor i l'òptim. I sé que em costarà tant a l'any de calefacció, tant de gas, tant de personal i tant de llonses. Molt bé. A mi que em presentin ara uns números des del 2008 al 2012, que ja vaig dir, no és res més que ensenyar-me el que ha passat. Això no és un pla de viabilitat. Això és el que ha passat. Però aquests números, el gros del cas, és que fa 2 anys que els demanem. Que l'any passat, quan vam parlar de les taxes, no ens van ensenyar ni un escandall. Per això ens vam abstenir de votar. Dius, home, a mi si no em presentes un escandall que no sé els costos reals, perquè si nosaltres a la guarderia, a l'Ajuntament, li està costant quasi 400.000 euros de dèficit anual, home, hem de prendre alguna decisió, segurament. Tenint en compte que jo soc mare de guarderia. O sigui, jo soc mare treballadora i tinc que portar els meus nens a la guarderia. I penso que hi ha de ser-hi. La guarderia, l'escola bressol, hi ha de ser-hi. Ara, clar, evidentment, també hem d'explicar al resta dels italians que si els hi costa 400.000 euros de dèficit i tu tens al carrer de davant de casa teva amb uns sots impressionants, potser no hi estaran d'acord. Per tant, el que et dic, tot s'ha de pensar tenint en compte que hem de fer la globalitat. Jo entenc els 100 pares aquests i ara tinc entès que estan molt molestos i dius, bueno, doncs aquests pares, evidentment, tenen una guarderia nova, hauran de passar a una altra escola bressol. Però, bueno, s'ha de gestionar. Això és el que ha de fer un equip de govern, gestionar, prendre decisions. Fins ara han sigut molt fàcils de prendre, perquè hi havia molts calents, però en aquest moment són difícils de prendre. Veig tantes coses per millorar en aquests aspectes, també. Jo penso que en cultura... Però ens hauríem de seguir amb el tema de cultura. Amb el tema de cultura. Jo amb el tema de cultura, però a la vegada de cultura, d'exposicions, d'artistes i de tot plegat. Jo penso que és un poble que és molt ric amb gent, amb inquietuds culturals, molt. I amb associacions i tot, vull dir, hi ha molta iniciativa i molta de llonses. Amb el tema cultural jo et diria que es fan moltes coses per fer-les. La sensació que jo tinc, O sigui, fem moltes coses, però que no valorem com ho fem i per què ho fem. Jo penso que com tot has de demanar on vull arribar, què vull aconseguir i què haig de fer per aconseguir. Pots agafar algun exemple? No sé. 50.000, a veure, no sé, la Fira del Trasto, la Fira d'Intercanvi, totes aquestes històries que tenen el personal molt entretingut. Mira, només t'haig de dir una cosa molt clara, i és que jo miro la pàgina web de l'Ajuntament i miro els altres ajuntaments, Dolors, que sortiran el nyigui-nyagui. Jo miro la pàgina web de l'Ajuntament, que ara diu que la volen canviar i espero que la canviïn bé, però és com l'agenda d'oci, és la guia d'oci de Barcelona. Dins d'aquella pàgina web, què fan aquí, no? Més hi ha que enganxines d'aquestes de llocs. Jo miro la pàgina web d'altres ajuntaments, són molt més clares, parlen de coses que realment interessen com el poble, dels serveis del poble, vull dir, amb més claretat, els plens penjats sencers que ja han anat 50 vegades, les comissions de govern. I llavors tens la sensació que fan coses, tu vas a veure-ho, fas aquestes activitats i vas, et presentes, i són 4, sempre són els mateixos. I això és una cosa que la perceps tu, la percebo jo. Per tant, o una de dues, o no fem el que a la gent li interessa, o la gent realment passa de molta cosa. Que també, també. Llavors dius, doncs potser hauríem de saber on volem arribar i a qui volem implicar. Implicar els que ja tenen una inquietud cultural, aquests s'impliquen sols. Però hi ha una massa bastant gran que hauríem de poder implicar, i hauríem de poder implicar jovent, i hauríem de poder implicar canalla. Per tant, això és una cosa que l'has d'anar fent de mica en mica i l'has d'anar sembrant. Això és el que em preocupa. A veure, la gestió del Mercè no puc dir ni una cosa ni una altra. La veritat és que
jo per començar l'almorzar el veig petit. Està molt ben posat. La gestió que porten no te'n puc parlar perquè és com una cosa que ells organitzen, ells ho fan i ells ho pengen, m'entens? Vull dir, està bé que tinguem un puesto de llonces, però home, hauria de ser un puesto que quan fem el Premi Pintura els poguéssim penjar tots. O sigui, hem fet unes miques també. Allò que t'estava dient, mica d'aquí, mica d'aquí, mica d'aquí. Fem un Premi de Pintura, se'ns presenten, no sé, 50 quadros i resulta que no tenim espai. Llavors, penso que el Marçó hauria d'haver nascut amb una altra voluntat i potser una mica més gran, perquè, a veure, també tenim col·leccions permanents i podríem tenir-ne més. Si haguéssim volgut i haguéssim tingut prota mà esquerra i interès, podríem tenir la millor col·lecció de Sherlock Holmes d'Europa, i no la tenim. Tampoc hem fet cap pas per tenir-la, però tampoc tenim cap lloc per exposar. O tenir altres artistes representats que no... Exactament. El mateix Sherlock Holmes. Llavors és això. Jo penso que, com t'he dit abans, que si Vic és capital de comarca però amb vocació de capital de comarca, jo diria que Centelles aquí ha perdut pistonada, perquè Centelles era com la capital de la zona sud de la comarca. I jo penso que aquí hem perdut pistonada. Hem volgut fer moltes coses, però no amb la voluntat de saber què volem fer i què primem. Això passa igual que amb les festes, que jo he comentat moltes vegades, els he comentat sobretot quan hi ha modificacions de crèdit, no? I es dediquen recursos, se'n treuen o el que sigui. Poder hauríem d'estudiar-nos a la manera, o seria el que jo faria, estudiar-nos de dir què s'està fent, això per què ho fem, això quin resultat ens té, i si hi ha alguna cosa que realment l'hem de potenciar a fons, en comptes d'anar traient una mica de cada puesto, per tant baixem el nivell, doncs podem saber què és el que té un retorn pel poble i apostar fort, i suprimir moltes altres històries. Jo penso que s'ha de fer, sincerament, jo penso que el proper ajuntament, si entra un proper ajuntament que no sigui aquest, realment haurà de sentar-se i començar-se a mirar punt per punt i canviar la Pots posar algun exemple? No ho sé. Per exemple, imagina't, a veure, a la festa del Pi ja no li podem donar més de llonces perquè és que tampoc interessen a l'associació de galejadors perquè és més tancada, però per exemple el tema de les bruixes jo m'he voltat altres poblacions, Viladrau vaig estar-hi ara quan van inaugurar el centre aquell, que està molt bé, vaig estar a Sant Feliu de Sasserres, vull dir, tots aquests llocs, i doncs, nosaltres ens hem tret un tema de bruixeria o de bruixes de la butxaca, de la màniga, per dir-ho d'alguna manera, però tampoc hem apostat. Per exemple, a la gent que passeja, tu quan vas en els llocs o vas en una venda d'aquests, t'agrada passejar-te pels carrers antics, pel carrer, pel nucli antic d'un poble, no? Jo penso que seria bo que no potenciar els carrers, perquè vingui més gent de fora. Bé, però ens ve la que ens ve al vespre, la que ens ve a deshores, perquè està tot fos, perquè una sèrie de coses, no? Jo penso que hem de potenciar un altre tema de coses, i és, arreglem, ajudem els carrers, arreglar-los, a propiciar, que és molt difícil, perquè n'hi ha que no voldrien fer-ho al mateix temps que es fa, altres ho voldrien fer-ho un temps que fes més calor. Però vull dir, és qüestió de sentar-te, dialogar i propiciar-los de manera que puguin haver-hi més de dir. Agafes al poble i dius, mira, aquest carrer fins aquí, que es puguin arreglar. I engresques a la gent a fer-ho, però la gent no té ganes. Bé, la gent va perdre una mica la paciència, no? Perquè hi va haver un moment que de ganes n'hi havia, però no hi havia prou suport. No hi ha prou recursos, no hi ha prou suport, no hi ha prou organització, i llavors, doncs, esclar, passa el que passa. Però jo penso que això seria una cosa que aquesta sí que saps que econòmicament té un retorn al poble, perquè et vegin de fora, perquè si les botigues, per exemple, no venen, als bars els hi va bé, perquè poder un altre dia torna. Però llavors hi ha una altra cosa molt curiosa, nosaltres tenim un mercat setmanal. El mercat setmanal doncs és el que és. Es va pujar fins a tirar al mercat, perquè quan en aquell moment jo estava a la Unió de Botiguers, vàrem empènyer perquè aquest carrer hi hagués moviment. Ho vam mig aconseguir-ho. Però esclar, per una altra banda, Hostalets i Aigua Freda tenen moltes més parades de bus d'en Segalers els dies de cada dia i els caps de setmana, i aquí a Centelles no n'hi ha, ni siquiera estan marcats. On has d'anar a agafar l'autobús aquest. Dius, home, si nosaltres al mercat poguéssim portar gent
de proximitat, com pot ser gent de Barcelona que pugi un dia, que es quedi al mercat, que es quedi a dinar i torni a marxar, i tenim bones combinacions, doncs probablement ho podríem promocionar d'una altra manera. Jo penso que tot el que has de fer sempre has de pensar en el retorn que té a la gent i al poble. Vols dir que hi ha aspectes de transport que poden millorar, no? Perquè aquest està mancat. Tu sabries on anar a buscar a tocar aquí Centelles, en Segalers? No. Hostalets té 4 o 5 parades i aigua freda 4 o 5 més, marcades, senyalitzades, sapiguem on està. Llavors, per un cantó, apostem molt a que la gent deixi el cotxe, però resulta que no propiciem a tenir un transport públic en condicions. Vull dir que són incongruències que jo penso que això, si ha de posar-hi mai, s'ha d'acabar solucionant. I per exemple, de la Capella de Jesús, creus que se'n treu pel rendiment? Jo penso que la Capella de Jesús es treu el rendiment que és per una cosa molt clara, perquè és l'espai previst. És molt maco, ens l'estimem molt, està molt ben situada, però que hi ha l'espai que hi ha. Evidentment, es podria segurament fer més coses, sempre fem el mateix, l'exposició dels passeigs, l'exposició del Pasqua i els quadros que no ens queden allà a dalt, estic del Premi Centelles i deixem només. Sempre poden fer més coses. El que passa que penso que s'ha de canviar la manera de fer, o sigui que cada les coses estan fent per inèrcia. I llavors potser s'ha de parlar més amb la gent, més amb les associacions i més amb la gent que realment hi entén i ho està administrant i deixar que la gent expressi més què és el que pensa i quin canvi li donem. Jo penso que l'Ajuntament aquí no està per donar idees. Penso que les idees les han de portar les entitats, perquè t'ho dic, a més Centelles és un poble que és molt viu en aquest aspecte. I l'Ajuntament el que ha de fer simplement és analitzar el que volen fer i recolzar-los. Creus que es recolza poc a les entitats i associacions culturals? A veure, jo he parlat amb les associacions, he anat parlant amb associacions culturals, aquestes em costen una miqueta més, amb l'aspecte que poder tampoc són associacions tan vives com podrien ser, tan vives, no ben bé és la paraula, les deportives que tenen, a veure, que van molt més ràpides a fer coses, hi ha activitats i tal, i la cultural és una associació que costa més de plantejar, perquè a més et costa uns diners i perquè necessites uns recursos per fer aquestes coses i tu penses més de l'Ajuntament. Bé, jo penso que es podria fer de diferent manera, sempre que has d'escoltar els que hi entenen. Tu no pots pretendre, com a alcalde o regidor de cultura, pensar que el teu és el que va a missa. No, jo penso que has d'escoltar la gent, has d'escoltar les diferents sensibilitats i veure com t'ho plantegen, i llavors recolzar-les, evidentment, les que tu vegis que és el que et dic, el paràmetre de dir, home, és una cosa interessant, és una cosa que pot interessar a molta més gent, és una cosa que podem agafar que aquest sector d'aquí s'hi apropi, els sectors que no s'hi apropen normalment. Mira, una cosa ben tonta, l'any passat es va parlar, que vam estar parlant amb 2 o 3 persones més, de dir, home, per què l'11 de setembre no es fa a l'Ajuntament portes obertes? Quanta gent hi ha a Centelles que recordi com és la sala antiga de plens i que hagi pujat per les escales antigues de l'Ajuntament? No n'hi ha gaire, eren els d'abans, els que anaven a l'Ajuntament i passaven per allà. Hi ha vingut molta gent de fora. Home, penso que és una manera d'acostar-se a la gent. Per tant, nosaltres hem de fer el mateix. En la cultura hem de fer el mateix. On volem anar? A qui volem apropar? O només fem coses per fer-les? No. Perquè llamin l'atenció. Què els interessa? Com podríem apropar aquest jovent? Jo penso que això és una feina no tan sols de les associacions de cultura, sinó que probablement aquí hi hauries d'implicar-hi més gent. O sigui, tu te'ls has d'escoltar, ells t'han de fer les teves propostes i tu com a Ajuntament de dir, molt bé, com ho veieu que aquesta gent la poguéssim apropar? Com podem? Jo no sé si us les fan gaire sovint, aquestes preguntes. Bueno, a mi no, però no ho sé. A veure, abans has parlat de les fires, et sembla bé aquesta política d'una fira cada trimestre amb aquest... I menys una fira que no té el mateix. A veure, la Fira de la Terra. La Fira de la Terra, si sempre venen les mateixes parades i posem sempre el mateix, no té cap sentit.
La Fira del Terra hauria de ser un intercanvi de diferents comarques. I portar productes nous, que la gent vegi cosa nova. És una manera de fer cultura, És una manera de fer cultura. M'entens? Llavors, el que no podem fer és de dir, fem una fira de ratafia i hi ha de tot menys ratafia. El que no podem fer és fer una fira de ratafia, un premi de ratafia, i que aquesta ratafia, quan vol que vingui aquí a Centelles, no pugui trobar aquesta ratafia en una botiga quan la compra. Quin sentit té? No pot ser que en una fira de ratafia tu trobis la ratafia del 2010 i no trobis la del 2011 o la del 2012. No té sentit. Està poc treballat, no? Poc treballat. Però és el que et dic, jo penso que és un problema de dir cap on anem si fem això, què volem aconseguir, o sigui, quin resultat es pren d'això. I si no facis tantes coses. La primera vegada vam fer l'intercanvi, aquesta última vegada que vam fer la d'antiquaris aquesta d'aquí, doncs bueno, tenia una miqueta més de sentit, però és que la primera estava ple de parades d'aquestes que trobes... D'andròmines, sí. D'andròmines. Llavors, posem les coses amb el seu nom, ordenem-les, no? I a veure, què volem fer, què no volem fer, si diem que són antiguitats, si diem que és una fira d'intercanvi, és una fira d'intercanvi amb unes bases molt concretes. El que no podem fer és fer coses per omplir, no, el que t'estic dient. Que jo penso que hi ha recursos, que hi ha més necessitats més bàsiques, en aquest moment n'hi ha bastantes més, i llavors el que fem i els que ens gastem hem de dir on volem arribar, què volem aconseguir amb això. O sigui, no podem dir, ens ho muntem i bueno, doncs ha anat bé, doncs ha anat bé, no, perquè tot costa diners, encara que els cartells es facin en fotocòpies. És igual, hi ha una gent que estan allà treballant unes hores que podria treballar-les en altres històries. Jo penso que és això, que el que s'ha d'intentar és que quan fan les coses s'han de pensar què volem aconseguir amb això. Doncs a partir d'aquí, si no et surt, també pot ser que no et surti. Però llavors veure on t'has fallat. I l'altra solució és, quan l'has acabada, t'has de sentar amb la gent implicada a dir on t'hem fallat, perquè no tornar-ho a repetir. Entens? Jo penso que és això, que es fan les coses per inèrcia, entens? Llavors jo penso que les coses s'han de començar, tal com estem ara, en aquests moments, on els recursos són escassos i a més s'han d'acudir en altres llocs, i que hem de donar uns serveis bàsics de qualitat. I jo penso que a Centelles els serveis bàsics de qualitat no els estem donant. Ni de neteja, ni de jardineria, ni de manteniment. Jo penso que no els estem donant, entens? I a veure, el govern local té uns serveis bàsics, depèn del nivell de població. Llavors, els que hem de donar són molt escuets i es marca molt per llei. Llavors, clar, fins ara hi ha hagut molts diners, s'ha pogut fer moltes coses i doncs millor, ara, en un moment com ara, has de començar a racionalitzar les coses i si hi ha alguna cosa que s'ha de suprimir, doncs s'ha de suprimir, però sempre en bé de que reverteixi el resto pel poble. Després, o sigui, paral·lelament a les iniciatives o propostes de l'Ajuntament, hi ha hagut persones que també han fet, per exemple, les vesprades o altres activitats culturals paral·leles, que sembla que han com dinamitzat una mica la vila en aquest sentit. Trobes a faltar més coses? Com vols dir? Per exemple, si algun altre entrevistat deia que hi havia falta d'una programació musical o teatral estable. Bé, perquè sempre estem amb el mateix. Evidentment costa diners i llavors, doncs, a més de veure que els grups teatrals, per exemple, que els tenim molt bons, a més, doncs, fins on estan disposats a arribar i probablement parlar amb ells, perquè potser necessiten un altre tipus de recolzament que no tan sols és material, no ho sé. Això és tot el mateix, jo puc dir-te, escolta, per què no fas més obres? I l'altre pot dir no, perquè tenim un problema, perquè esclar, evidentment el telèfon musical necessita temps per preparar-lo, hi ha una sèrie de coses. Jo penso que és un poble bastant viu en aquest aspecte. En el tema aquest, doncs clar, estem parlant de coses de molta més inversió, estem parlant de coses també que les companyies aquestes hi han d'invertir temps, gent, i no tothom a vegades està en disposició de fer obres teatrals cada trimestre. O sí, no sé,
Això és un tema que t'has de sentar sempre amb ells, el que t'estic dient, demanar ells com ho veuen. És probable que no puguin fer-ho perquè, a veure, són gent que treballen, són gent que hi dediquen les hores del vespre i hem de pensar també que tota la gent que fa aquestes coses és per agrair-li. Però, per exemple, em referia també a la participació de grups professionals o de músics professionals. Sí, a veure, es pot fer de poder-se fer, es pot fer tot. Aquí sí que jo t'haig de dir-te que fins ara tampoc n'hi ha hagut molts, però que ara potser serà més difícil poder-los venir. Un tema bàsicament econòmic, m'entens? També ens hem de plantejar, mira, una cosa tan simple com per què no fan més cine. Perquè aquí també tenim una bossa de jovent que no sap on anar. Els diumenges, Centelles, no hi ha un lloc on el jovent de 14 a 18 fins que agafen el cotxe puguin anar a gaires llocs. Poder-se fer es pot fer, però s'ha de pensar què és el que volem fer. I sí que et puc dir, home, podríem fer venir, jo què sé. M'entens el que vull dir? Però esclar, hem de pensar, això donarà resultat, això agrada a la gent, això la gent ho... Per exemple, en David Vinyols va organitzar aquelles activitats dels duets. Allò va estar molt bé. Va estar molt bé. Va estar molt bé. I a més te'n dones compte del potencial que tenim en aquest poble. Jo penso que allò està molt bé. Ara, si allò mateix, que es va fer durant el mes de... quan era? Fa un mes enrere, el febrer, el març, no sé, ja no recordo. Passen els mesos molt de pressa. Ho féssim cada mes, hi hauria la mateixa resposta? No sé, has d'esperar que sí, no? Però, esclar, pensa que també la gent més cansa de tot. No sé com explicar-te. Ara, que diguis, bueno, doncs allò va ser una iniciativa que va estar molt bé i repetir-la 2 o 3 cops l'any probablement tindria la mateixa resposta. I va estar molt bé, de veritat. Inclús d'altres àmbits, per això que dius d'aquest grup o altra gent que el diumenge no sap on anar, que dius, bueno, tinc això i allò, pots triar una mica o no, però tens una proposta aquí al poble, no? El que passa que llavors la proposta has de veure cap a on l'has d'encarar perquè realment compleixis l'objectiu de la proposta. Entens? Jo penso que es necessita realment fer un anàlisi en profunditat. Més ara que hem de... optimitzar. Sí. El primer any va funcionar molt bé, el segon ja no tant, però podria ser, si es muntés ben muntat i que tinguéssim voluntat que aquesta fira funcionés i es fes la projecció necessària, sí. El que no podem fer és fer coses pensant només en els de Centelles o com a molt els pobles al voltant. Sí que una fira multisectorial d'aquestes característiques, si es fes, tu creus que hauria de ser més ambiciosa? Jo penso que sempre les coses les has de pensar amb més ambició. Tu creus que seria útil? En aquest moment s'hauria d'estudiar molt bé com el muntes, perquè hi ha un desencís bastant important, Hi ha un desencís bastant important. Però el que es tractaria una mica és com oxigenar els negocis o establiments de Centelles, donar-los més visibilitat, no? Sí, el que passa que pensa que n'han de cap molts, Però també n'obren. Sí, però són un tipus de negoci que no sé si tindran llarga durada, els últims els que s'estan obrint més, Pensa que aquí a Centelles, per al tema de la llar de foc, que tenim pràcticament 1 o 2 empreses només que fan 2 i mitja, o 3, hem de comptar. Textil no queda res, pràcticament, casa teva. Poc, perquè Centelles, tu ets molt jove, però Centelles, cada casa es feien trulloles, per dir-ho d'alguna manera, no? En quant a pelleteria, el pell queda el que queda, vull dir que és que, a veure, que eren molt rics en molta cosa, en sectors que han estat molt castigats. Llavors, doncs, no sé. A veure, es podria estudiar, Podria estudiar. Jo penso que és qüestió el que et dic, parlar amb tota aquesta gent de dir com hauríem de fer-ho perquè funcionés i fer-los visibles.
Després, hi ha un altre nivell... Nosaltres vàrem fer un networking fa un any i mig o així, i bueno, doncs va ser interessant, Nosaltres el vam organitzar al nostre grup i va ser interessant, va ser molt interessant. Per nivell de diverses empreses? Sí, nivells d'empreses d'Aigua Freda, Sant Martí, Hostalet, Centelles... Però la gent no està massa acostumada a aquestes coses, però va ser interessant, la veritat que sí, penso que la gent que va anar-hi va estar contenta. I ho torneu a fer o...? Bueno, nosaltres tenim en el nostre grup, tinc una persona que el tema promoció econòmica ja entén, ha fet treballs importants, inclús hi ha un treball que li publicaran ara i ara està molt ocupat, perquè amb això requereix tenir la visió molt clara i tenir-ho molt ben preparat, Però no et dic pas que no, A veure, hi ha un altre aspecte cultural que també ens toca, que és, per exemple, tot el patrimoni arquitectònic, començant pel dos comptes. Què en farem? Què hem de fer? És una llàstima, de veritat, jo penso que és una llàstima. És una llàstima perquè és la nostra història, perquè pocs pobles tenen una cosa com aquestes, que tingui 500 anys d'història i la tinguem en aquestes condicions. Jo, com a santellenca, et juro que quan veig algú que hi tira alguna fotografia d'aquests que venen a fora i s'ho miren, em cau la cara de vergonya. A més, amb el cartell de venda, davant de tot. A més, amb el cartell de venda... Un cartell que, a més, vam fer un decret a l'Ajuntament que l'havia de treure en 2 mesos i em sembla que ja porta un any. Però vaja, això deixem. A veure, és una pena perquè li veig moltes utilitats. Jo li veig moltes utilitats, des del que parlàvem d'una bona sala d'exposicions a un auditori, a un fons de museu permanent que et pot donar molta moguda si l'enfoques bé turísticament. No sé, a fer una cosa entre particular i administració combinada, jo li veig moltes aplicacions. Moltes. I tema adquisició? Ara, el tema adquisició, jo t'haig de dir-te que, clar, porto molts anys negociant i no es posaran d'acord. Una negociació com a molt ha de durar un any. Jo precisament en el meu màster d'administració local, que vaig fer un màster quan vaig entrar a l'Ajuntament, vaig dir que faig un màster d'administració local perquè ja t'he dit que no era un tema que m'havia llamat mai l'atenció. El meu treball de final del màster va ser el que era la responsabilitat civil de les administracions amb edificis i l'exemple va ser el Palau Condal. No vaig poder fer tot el treball sobre el Palau Condal perquè no volien un tema concret, sinó que vaig agafar el que era la responsabilitat civil de l'administració, que és molt àmplia, des de què fem amb els edificis que ara, precisament ara està actual, el treball que vaig fer fa un any i mig. Per què? Perquè hi ha molta gent que no podrà mantenir les cases en condicions i començarem a tenir problemes. Com hem de controlar aquests problemes, perquè quan hi ha una carència econòmica hi ha aquest problema, i llavors vaig afegir el Palau Condal, perquè el Palau Condal, des de la història de les Centelles, han tingut 3 vessants. O sigui, hi havia un Palau dels Centelles a Barcelona, que ara és patrimoni de la Generalitat, que està a la baixada del carrer Sant Agustí, que era molt més ric que aquest, o sigui, arquitectònicament era molt més ric, és una preciositat, i està molt ben i està molt ben conservat. Hi ha el nostre, que està entremig si cai o recuperen, i hi ha el de l'Oliva. Hi ha la banca dels Centelles que va anar a parar a l'Oliva i el de l'Oliva va caure. O sigui, no hi és, es va perdre. Es va lluitar molt perquè no es perdés, però el van anar espoliant fins que un dia, amb unes pluges molt ballonses, és el que li passarà aquí. El dia que tinguem una nevada important o la que sigui, la teulada està molt malament. Llavors és una pena, perquè jo penso que la història d'un poble és la història d'un poble. No sé què haurem de fer. Solucions? Doncs mira, podria ser expropiar-ho, per què no, si no es posen d'acord. Passa que el problema d'això, ara és un mal moment, però esclar, també ens volem gastar diners en altres històries. O sigui, també diuen d'arreglar la Cira. Jo sempre he pensat que la Cira, quan tot està arreglat, es pot arreglar, però ara per ara, si la tanques, no et menja pa. Jo això ho he dit sempre. Llavors jo penso que hi ha coses que es podrien buscar recursos per ahí, no?
El que sí és cert és que és el que et dic, és que és part de la nostra història de poble, i jo penso que la història d'un poble és important. Llavors, una negociació no pot durar més d'un any i mig o dos, i llavors quan hi ha una negociació fa 10 anys que dura, el tracte ja està al mes. Perquè les dues posicions crec que anem una i l'altra, uns per falta d'interès i l'altre perquè... Jo ho veig difícil, Jo veig difícil que es posin d'acord amb aquest equip de govern. Perquè a l'altra banda hem de tenir en compte que tot i que el procés el pla de barris ara per ara penso que no s'hi pot comptar, si som clars que és com hem de ser. Llavors no hem de comptar amb el que no tenim, no? Ara bé, per altres bandes podríem fer altres sistemes, sí, com a mínim. Jo penso que... Jo vaig proposar en una reunió que es va tenir aquí, érem tots els grups i havia l'alcalde, i per què no expropiem? Per perill, per ornamentació, la llei ho permet. No perquè, esclar, el procés d'expropiació donaria un preu al jutge, o sigui, llavors hi ha un tribunal que jutja si no et poses d'acord, i no ens interessaria. Doncs llavors, si no estem disposats a pagar el que ens diguin que val, poca cosa hi farem. Una cosa és el que demanen ells, que és exorbitant. I l'altra cosa és que si tu fas un procés de dir no és que pot matar algú, és que fonamentalment no puc permetre'm perdre un edifici històric del poble. Per tant, jo inicio un procés i dic, escolti, miri, sap què li dic? Ja ens posarem d'acord. Començo l'expedient d'expropiació, que pot tardar un any o pot tardar dos, no? I llavors aquí, esclar, tu has de tenir això en compte de com ho fas, no? A mi em sap greu, em molt greu. No sé, més sabem que cada cop és més urgent no fer alguna cosa, perquè per això... Està malament, està molt malament. Està molt malament. T'haig de dir que quasi bé la meitat de la teulada està, si caic com a això dic un dia amb una nevada pot baixar. I si cau la teulada, cau l'edifici, Que hi ha molts diners a gastar, també és cert, però és que hem passat temps en què ho teníem molt bé, que tothom ens hagués deixat diners, I fons europeus, Generalitat, Diputació, Patrimoni Nacional... No es va estar al lloro, no? No es va estar al lloro, què diuen? No. A veure, 2 vegades, Vull dir, en el moment que llavors hi havia el nostre govern, o sigui, en l'Ajuntament i se'ls va oferir, l'alcalde actual tampoc hi estava d'acord, que estava llavors a l'oposició, i n'hi havia que volien i n'hi havia que no, i es va deixar passar l'oportunitat, aquesta va ser la primera, però penso que la segona no s'havia d'haver deixat perdre. Penso. Per tant, no sé què farem. Després, al costat també hi ha el vapor, que també són uns espais immensos, que tenen cert... fan patxoca, i també podrien tenir molta utilitat, no? Sí. Jo també ho veig, el vapor. Veig un pulmó per centelles, un pulmó verd, Però bueno, aquest és un altre tema. Aquest tema no es pot... Té propietari. Per tant, precisament tenia el tema aquest que m'ho estava mirant, que haig d'anar a veure És una zona en possible transformació, però ara per ara encara hi ha les naus industrials. Per tant, jo penso... A veure, un altre dels problemes que ha tingut aquest poble, i que no entenc per què l'equip de govern no ho ha solventat, és que tenim el pla urbanístic del 83. Llavors, el pla urbanístic del 83 li hem fet, deu haver-hi com 30 reformes. No es pot tenir així. Jo penso que ara és el moment de fer un pla urbanístic nou. Un moment que, diguéssim, el tema de construcció no hi ha tanta eufòria, llavors hem anat, el que dèiem, anar fent foradets i parxes, i llavors jo penso que no està esgotat amb l'aspecte, ells sempre diuen que no està esgotat, amb l'aspecte que Centelles havia de créixer fins a 12.000 habitants. Però la pregunta és, volem que tingui 12.000 habitants? Doncs no ho sé. No sé si la gent estaria gaire contenta amb 12.000 habitants. Hem de pensar que som un territori petit, a més, no? No estaríem tots amuntegats, també. Ara, l'altre tema és a dir com el volem. Com el volem. Com volem créixer? Gent un cert nivell econòmic o no? O què en volem fer d'aquestes zones que tenim industrials perquè en el seu temps es van fer i ara els hauríem de donar una altra solució?
La urbanística en aquest moment és per això. Quan la gent està parada, quan no té tanta febre constructora i que tu pots decidir, pots anar ajustant i negociant com vols el poble. Penso que això és una altra de les coses que s'havia d'haver fet. Jo podria fer una pregunta així, no sé si implipadora, però tu creus que s'hauria de passar a construir a l'altra banda del carrer? Al cantó de dalt? Sí. Jo penso que hem d'endreçar. Jo no dic que a la llarga s'hagi de construir o no, no ho sabem, no tenim molt terreny, Centelles és petit de territori, els habitants que té, vull dir. Però esclar, tenim compactat tot. A veure, la zona aquesta d'aquí dalt després de la carretera és una zona on el verd toca el poble. Per tant, ja m'està bé. Jo puc dir-te que no es farà l'autopista perquè jo fa mes i mig vaig anar a transports a la Generalitat encara per confirmar el que m'havien dit ja l'any passat, no? Però penso que és bo que tinguem una zona verda a tocar, no? Jo penso que hi ha altres coses que podem endreçar abans en el poble que tocar allò. Si tu em demanes, si tu fessis un pont nou, un pla urbanístic nou, aquella zona l'ampliaries? Doncs probablement no. L'ampliaria per ampliar el que és institut i escoles i fer uns bons equipaments? Sí, aquell tros sí. Però només per això. Després, fins aquí serien les preguntes. A veure, jo hi confio. Mira, jo ara avui m'estava mirant els argumentaris de partit i jo penso que el procés sobiranista s'ha de fer, jo penso que s'ha de fer la consulta primer, perquè entre altres coses hem de saber què pensa la gent. Jo t'haig de dir que la nostra feina penso que és que la consulta surti bé en aquests moments i aquesta és la consigna del partit, o sigui, ens hem de preocupar de convèncer els que no estan convençuts, per tant hi confio, perquè penso que entre altres coses no en queixem, no hem encaixat durant 30 anys, ho hem intentat i no hem encaixat amb Espanya durant 30 anys. I penso que ho hem intentat, Per tant, les coses estan ja no suficientment espatllades com per dir, doncs, mira, demanem a la gent què vol fer. Penso que és important. I tu creus que en el context de crisi és el moment per fer un procés així? Que a vegades les coses sorgeixen quan no és el moment, però sí o sí. Diuen que el tren passa una vegada, no sé. Però jo penso, a veure, és preocupant i s'ha de fer a poc a poc. Jo penso que s'ha de fer a poc a poc. A veure, no és que pensi que s'hagi de fer a poc a poc. Jo penso que el procés va molt de pressa. En aquest moment està anant molt de pressa el procés. Molt més del que ens imaginàvem, no? Poder precisament pel context econòmic. És molt preocupant, perquè és preocupant, penso que la situació és dolenta, la Generalitat no té diners, no és tan sols no té diners, sinó té factures per pagar, que és diferent, i que ajudant-nos no ens ajudaran, el resto d'Espanya ja està veient, el senyor Monago i tots aquests que surten. Jo penso que ens ajuden a convèncer els que no estan convençuts, per això aquests ens ajuden d'aquesta manera. Per tant, poder ens convindria que ens sortissin un parell més, però que tampoc podem esperar una bonança econòmica, perquè la nostra situació ja ens han... És que ens han anat apretant i ens han anat escanyant econòmicament i amb tots els aspectes, amb la llengua, amb tot, però sistemàticament. O sigui, això és un pla. Jo penso que això ho tenen més que planificat. No és perquè ara surti un i digui pues no sé, és que a Catalunya no sé què, jo d'Extremadura baixaré els impostos. No, jo penso que això és un pla que han anat anant-nos menjant terreny. Per tant, jo penso que la gent ha de decidir què vol fer i a veure com plantegem la pregunta a la consulta. Jo et diria que es farà. Estic convençuda. Però també penso que el que no es pot fer és que ara sortíssim i declaréssim unilateralment la independència. No. A veure, estem en un món globalitzat, estem ficats a Europa, hem de saber què farem l'endemà. Per tant, hem d'anar preparant els passos. No s'hauria d'explicar més què hem de fer l'endemà? Perquè
És que jo penso que l'endemà no el pot explicar ningú. No, vull dir, com serà la casa i... Jo penso, bueno, esclar, és que la gent volem una tranquil·litat, que ens digui, no pateixin, vostès l'endemà, a veure, el que sí sabem és que es cobraran les pensions, no? Perquè últimament el govern espanyol ens paga del que ingressem, i això està clar. No tenen una guardiola, val? Jo penso que la situació ara és prou crítica com per dir, doncs mira, ho fem. Ara, què farem l'endemà? Doncs per això s'estan fent el que són les estructures d'estat. Per això s'ha fet una comissió de gent que faci el planteig de les propostes que s'han de fer. Jo penso que això ja és important i que s'ha agafat gent de diferents sensibilitats. Per tant, la voluntat de fer-ho hi és. Ara que et diguin, no pateixis, que tu, que l'endemà sortirem ara, ens anem a dormir de color vermell i ens llevarem de color blau. Això és impossible. Entre altres coses perquè jo penso que hi ha coses que aniran sortint, que es faran unes bases generals, que s'estan fent, per això s'ha fet el Consell Assessor aquest, no? I per això es farà la consulta, per això, esclar, s'ha d'anar fent. Són passos a fer, no? I per això el president se'n va a París o se'n va a Anglaterra i fa apologia i explica el nostre problema, la nostra realitat, que nosaltres som un país amb una història de més de 1.000 anys. Nosaltres no som una autonomia que ens van inventar fa 30 anys. No, és així. I a més ens sentim d'aquesta manera. Llavors, clar, quan ja veus que l'altre que t'hauria de portar així et maltracta, doncs només hi ha una solució, és denunciar que et maltracten i marxar. Que no tothom hi està d'acord. Per tant, hem de, en tot cas, fer entendre a la gent, perquè hi ha moltes sensibilitats. Sí. A veure, tenim gent en els seus moments de gent que va venir d'Andalusia cap aquí, i vull dir que, a veure, s'ha d'entendre, hi ha gent que se sent espanyola, i això no pots aspirar res, la gent se sent com se sent, no? Jo diria que aquí a la comarca la majoria se sent català i creu en això, però pensa que hi ha al voltant de Barcelona, doncs aquesta gent no els haurem de convèncer. Que hi arribarem via econòmica? Doncs si hem d'arribar-hi via a dir, senyors, és la manera que anirem més bé, perquè sí que està comptant, i el Cercle de Negocis Català ja ha fet números, no? Passa que a vegades els números no són tan exactes, però vull dir, esclar, tenim actius, a Catalunya tenim actius, i sobretot ara, que ja tenim empreses que estan exportant molt més, i que ja nosaltres la venda d'Espanya ens representa que hi ha un 45% ja la venem fora, jo penso que, a veure, i tenim gent emprenedora. Sí, també s'hauria de veure com afectarà a les petites empreses o mitjanes que tenen part dels seus clients per tot el país. Jo penso que això del comerç, a veure, és una cosa que és probable que es perdi. Una cosa, és probable que algú digui, doncs no et compro perquè us separareu, perquè sou independentistes. Però a la llarga, si el producte i el preu convé, és el primer rebat, el segon. Mira, va passar amb el tema quan va haver-hi el del cava català, el boicot del cava català. Aquell any van patir. Però va ser aquell any i prou, perquè la gent ja es va espavilant també. M'entens? No ho sé. Potser guanyarem altres mercats. I que no se sap mai, això. Sí, no? Sempre... Potser n'hi ha que no ens compren perquè es pensen que som espanyols. Sí. És que és molt incert, això. Sí. Però jo penso que és bo que el país estigui exportant en aquest moment. Vull dir, hi ha gent que té ganes de fer coses i tenim centres d'investigació molt ben muntats i tenim la marca Barcelona que realment en aquest moment està funcionant molt. També ho hem d'aprofitar. Econòmicament que anem malament, sí, però que pensa que econòmicament també molta gent hi entrarà per aquesta via. De dir, home, poder anirem millor, però més malament ja no podem anar. Sí. Bueno, i una última pregunta. Què fareu a partir d'ara? A nivell de l'Ajuntament teniu propostes per fer o...? A veure, jo diré a l'Ajuntament, jo m'hi vaig posar per solucionar coses i, bueno, dintre de tot, dintre que tenen majoria absoluta i que evidentment quan fas propostes doncs les teves no te les escolten gaire,
Jo estic satisfeta, a mi em costa molt d'arronsar-me, Jo penso que hi ha coses que les estem aconseguint. Ja t'he dit que a mi el que em preocupa és el tema de jovent, a mi el que em preocupa és el tema de transparència de l'Ajuntament, perquè a més penso que les administracions han de canviar i a la d'aquí no és gens transparent. I llavors nosaltres durant aquests 2 anys el que hem intentat ha sigut que s'ordeni una mica coses que no es feien bé. I aquí penso que no... El que passa que és una feina que desgasta més en l'equip de govern que no pas la gent la percep. I l'altre problema és dir com la pots explicar perquè la gent la percebi. Hi ha coses que no les pots explicar. No les pots explicar altra cosa perquè impliques amb altra gent. Hi ha moments que és bastant desesperant, amb l'aspecte de que... O sigui, jo m'he posat no tan sols per diguéssim, fer oposició, sinó en vocació de govern. Si no, no m'hi poso. I en vocació de que un dia li donem el tom. T'haig de ser ben sincera. Per tant, jo què he agafat? Primer he volgut saber com funcionava l'Ajuntament. Jo m'he dedicat a mirar factures, a mirar decrets, a mirar-me expedients, i això m'ha dit de com no s'haurà de fer. Això ja t'ho dic jo. Per tant, hi ha coses que sí, que les he apretat perquè s'arreglin, i encara que no et reconeixeran mai que ha sigut perquè tu has apretat, sí que te'n dones compte que hi ha coses que ja es van solventant. Per això jo penso que això són petites victòries, de petites batalles, però que la guerra no l'han guanyada. Però bueno, penso que hi estem per arreglar. Jo sí em dono per satisfeta que aquestes coses es puguin anar arreglant. Llavors també perceps que la gent ja se t'està apropant, una mica perquè quan, no sé, a nivell de poble suposo que no m'han associat a l'Ajuntament, no? I ara aquesta que hi va fer-hi, suposo que això la gent s'ho ha demanat. I aquesta de què li ha vingut ara, no? I llavors, doncs, també suposo que hi ha gent que pensava que si em tombaven a les eleccions jo no continuaria. Saps allò que se't posa una etiqueta i dius, bueno, doncs vale, perquè no em coneixen en absolut, no? Llavors nosaltres, com que tenim vocació de govern, doncs el que he fet ha sigut això, simplement que moltes coses que no veig, el que et deia, no havia entrat mai en una instància, soc la que n'entro més, em preocupo del que passa, del que no passa, de com es fa, de com no es deixa de fer, i llavors la satisfacció és que veus que la gent se t'apropa i et diu, ostres, mira, que tinc aquest problema, no? Pots fer-hi alguna cosa? Bueno, doncs jo ho intentaré, que és la meva feina, la meva funció és aquesta, intentar que es millorin les coses. Hi havia un tema de contractació molt preocupant, es contractava la gent que es volia dit i per urgència, això la llei no permet, per tant nosaltres hem apretat, per l'últim municipal ja es va fer com Déu mana, per tant per mi és una victòria, per mi ja hem millorat alguna de l'Ajuntament del meu poble i segueixo pensant en aquesta línia. Propostes, bueno, doncs que les propostes són propostes que no pots decidir-hi, ja les hem fetes. Mira, en l'últim ple mateix hi va haver-hi, a part del tema de les taxes de la guarderia, que ells són els que han de prendre la determinació si es tanca o no es tanca, ells són l'equip de govern i tenen majoria. Hi va haver-hi el tema, per exemple, del tema de l'Electra, com funciona. Jo sempre dic que els recursos de l'Electra s'han d'invertir en millores, en coses, en tecnologia i en tot això. Això s'està fent. Fa 2 anys que estem empenyent, s'està fent, tenim uns bons tècnics que entenen com si fos a casa seva, t'ho dic sincerament, lluiten com si fos el negoci i fos seu. I llavors, doncs, per l'altra banda, és un tema de cobrament de rebuts, unes encallades brutals de rebuts allò. Home, és el diner de tothom, no ens podem permetre. Tu pots entendre que en un moment determinat hi hagi un problema i tu el pots solucionar, però tu has de procurar que allò es gestioni, no són teus els diners. Doncs bé, són aquestes coses que tu intentes que el tema municipals de contractació surti bé, doncs ja està sortint millor, ja ho han entès, a base de denunciar-ho, però bueno, és la meva feina. A base de dir, ostres, si no es feien una sèrie de gestions o no es feien una sèrie de passos administratius que s'havien de fer i es fan, doncs ja està, això es tracta, que les coses es facin millor. Entre altres coses una miqueta per egoisme, perquè si ho arreglen ara, quan nosaltres hi anem haurem d'arreglar menys coses. Propostes, t'ho dic, les propostes grans que serien aquestes que jo t'he dit d'aquests equipaments i del tema de fer un pla urbanístic nou i tot això són propostes o la proposta tan simple com una ordenança cívica i fer-la complir o com vam fer l'any passat que facin el favor de fer
un pla de residus ben fets, perquè es recicli bé, perquè els cotxes no es vegin quan s'han de netejar, perquè els carrers siguin nets, per totes aquestes històries. Nosaltres ja les fem, les propostes. L'altra cosa és que l'equip de govern considera que ells ja ho fan bé. Aquest és un altre tema. Propostes nosaltres en tenim moltes, puc assegurar-te, si mai som nosaltres haurem de tombar com un mitjó a l'Ajuntament. Vull dir, esclar, propostes quan tens un equip amb majoria absoluta, ja les fem, i tant que les fem. Tenim molt clar que volem nosaltres per Centelles. Però esclar, haurem d'esperar que la gent ho entengui. Així, diguéssim, les pròximes eleccions es tornem a tenir com a cap. Sí, jo vaig dir que m'hi estaria 8 anys. I 8 anys m'hi estaré, perquè llavors el món és molt gran i hi ha altres històries a fora per fer. Però 8 anys... No, 8 anys. 4 ara i 4 els que ve. Molt bé, molt bé. És que penso que a més hauria de ser així, M'entens? Penso que hi ha d'haver una alternança, perquè si no és quan s'agafen vicis, una manera de fer, unes rutines, Això és com el que es va treure el carnet de conduir i ha fet pràctiques a casa amb el cotxe del pare. Quan va a exàmens, a vegades els tomben per més que sàpiguen portar el cotxe, perquè ara fan uns vicis, és el mateix. Per més que tu canvis a l'equip de govern, potser si ets un equip de govern que ets molt participatiu, perquè l'alcalde creu que s'ha de treballar a grup i cadascú assumeix les seves responsabilitats i dona la cara per lo seu, que no és el que està passant aquí. Llavors hi alternes els regidors, probablement sí que hi hagi una renovància, però quan tot ha de passar pel mateix lloc, de renovació poca. Bé, a veure, què hi podeu fer, no? Bé, nosaltres seguirem treballant, nosaltres el que seguirem és intentant solventar problemes de que la gent, que les persones ho tinguin. Ens agradaria que la gent ens percebés com a persones que estem aquí per treballar pel poble, per res més. Hi ha moments que em pregunto què hi fas aquí. M'entens el que vull dir? Llavors, clar, a veure, nosaltres estem a la disposició, perquè ho tinc molt clar, entre altres coses, que l'Ajuntament és del poble. Són diners del poble, s'han d'administrar el més bé possible i pensant en la globalitat de la comunitat. Això és difícil. I que en aquests moments s'han de prendre mesures i s'han de prendre quan s'han de prendre. Vull dir, per això hi ets, no? Vull dir que aquí estem.